el podcast de l'Amic, l'Associació de Mitjans d'Informació i Comunicació. Benvinguts i benvingudes al podcast de l'Amic, l'Associació de Mitjans d'Informació i Comunicació. Jo sóc l'Esteve Vallmajor Díez d'Andino, soc periodista i estic al capdavant d'aquest espai que vol ser un punt de trobada amb les veus més influents de l'actualitat, però també del món de la cultura. Volem que siguin converses per compartir inquietuds, problemes, però també per albirar-ne possibles solucions, esperances i nous horitzons. I em quedaré amb aquests nous horitzons perquè avui necessitarem una miqueta d'imaginació política, per poder dibuixar un futur climàtic que es veu complicat, no? I que sovint ens pinten o ens volen pintar d'apocalíptic. Ho farem molt ben acompanyats del Dídac Amat, que és jurista, politòleg i doctorant en Dret Internacional Climàtic per la Pompeu Fabra. Benvingut al podcast, com estàs? Molt bé, moltes gràcies per convidar-me. Vale, tot i que l'entrevista la centrarem molt en un tema, que és el clima, el canvi climàtic, no? Sempre m'agrada començar parlant una miqueta sobre els orígens dels nostres convidats, no? Per tant, et volia preguntar quan se't desperta aquesta consciència pel clima. És una molt bona pregunta. Diria que no ho sé, segurament no hi ha un moment fundacional, entén-me, Vull dir, jo soc fruit, afortunadament, com tots els que estem aquí, d'una generació que gràcies a l'educació pública, no? En aquest sentit, i pública em refereixo no només al sistema educatiu, sinó tot el model d'educació que des de les institucions s'ha anat proposant, han estat capaços d'ajudar-nos a entendre que estem vivint una crisi no només climàtica, sinó ambiental molt forta, i això, òbviament, a mi, com a qualsevol altre, m'ha anat afectant i ha anat dibuixant el Dídac que ha arribat fins a dia d'avui. Deia també que eres doctorant en Dret Internacional Climàtic. Explica'ns una miqueta què és això i quina capacitat té el dret per influir i canviar les coses. Mira, el que hem d'entendre és que el canvi climàtic, i ara ja entro en matèria, aprofito, si m'ho permets, el canvi climàtic té una característica molt clara, que és un problema de caràcter multidimensional d'una banda, però que a més necessita coordinació de gens molt diferents. I normalment el que fan les societats civilitzades per intentar coordinar agents que són molt diferents és utilitzar normes, que d'alguna forma regulen la conducta de les parts. El canvi climàtic que dèiem ara, a més de tenir o afectar a molts sectors diferents, té una característica més, que és que són actors internacionals, i per tant el que necessitem per fer això és bàsicament el dret internacional. T'hem convidat també en concret ara perquè a Catalunya viu una emergència per sequera, no? Una emergència per sequera que no és nova, però què diferencia la sequera actual de la del 2008, perdó? D'una banda, la intensitat, no? Sabem que aquesta sequera és la més intensa des que tenim registres, però, si m'ho permets, et giraré la pregunta, i et diré no només què les diferències, sinó què tenen en comú. I el que tenen en comú, o el que ens diu la ciència que tenen en comú, és que sequeres com la del 2008 i com l'actual seran cada cop més freqüents, per tant es donaran cada menys temps de marge entre l'una i l'altra, i seran més intenses. Una mica aquesta és la consideració que hem de tenir en compte. Per tant, quan vulguem batallar contra la sequera, el que hem d'intentar fer és anar a atacar les seves causes, que també són comunes en aquest sentit, no? I això és, bàsicament, reduir les emissions de gasos d'efecte hivernacle. Clar, estem en sequera, no? Les conques estan sota mínims, però cada dia obrim l'aixeta i surt aigua, no? És complicat estar conscienciat sobre el tema si la nostra vida no ha canviat en excés? Estàs segur que no ha canviat en excés la nostra vida? Aquesta és la pregunta. És a dir, políticament no ha canviat l'escenari polític com a conseqüència de la sequera. No tenim en compte que, per exemple, hi ha determinats sectors socials que estan en revolta precisament per les conseqüències socials, econòmiques i polítiques de la sequera, i penso, òbviament, no, amb els nostres agricultors. No estem tenint en compte, per exemple, que està demanant la indústria reduir determinats volums d'aigua que farà que en alguns casos fins i tot hagin de tancar la producció. Per tant, potser no som conscients del nivell d'efecte que té sobre les nostres vides, però que en té, podeu estar 100% segur. Perquè quins nivells podria arribar a tenir aquesta sequera a la nostra vida quotidiana en un futur pròxim? Mira, des del dia 11 de març ja hi ha 7 municipis de l'àrea metropolitana de Barcelona que han reduït la pressió de l'aigua, no? Per tant, surt menys aigua de l'aixeta quan la necessiten. Si arribéssim a condicions molt més extremes, mira, no anem a un escenari de futur, si vols, anem a l'escenari actual. Ja estem produint aigua amb dessaladores. Això vol dir que energia que estaria disponible per la societat l'hem de destinar a treure sal de l'aigua del mar per tal de poder-la utilitzar per usos civils, diguéssim. Per tant, òbviament que ens està afectant. Potser no te n'adones tu, no? A Pere o a Mohamed o com Josep o José o Maria, però, òbviament, a nivell social ens està afectant ja. Clar, el govern va declarar algunes mesures, no? Algunes restriccions, però totes sempre tenien aquesta lletra petita, no? I aquí ve de ple un debat, no? Les restriccions han de ser per tots? Mira, a mi m'agrada explicar una cosa, que és que Catalunya és un país ben normal, no? Té algunes coses que ens fan diferents, però com a norma general són bastant normals. I per tant, les mateixes desigualtats que afecten a molts països, a Catalunya també l'afecten. En alguns casos més que d'altres països.
Per tant, les desigualtats econòmiques també, i les desigualtats en els usos de recursos que estan molt vinculades a les desigualtats econòmiques també ens afecten. En aquest sentit, el que tindria potser certa lògica és que aquells que estan utilitzant més recursos hagin de patir més les conseqüències de l'ús d'aquests recursos. I això a vegades ens pot costar d'entendre. Penso, per exemple, i permet-m'ho, amb els agricultors. És evident que si tens una economia agrícola, que és molt més dependent dels ecosistemes, i això ens ho porta dient la ciència des de l'any 1992, fins i tot abans, 1980 llargs, quan es crea l'IPCC, ens diu aquells que depenguin més dels ecosistemes patiran més les conseqüències del canvi climàtic. Per tant, entén-me, si la teva indústria es basa en l'ús de l'aigua, el dia que no hi ha aigua com a conseqüència d'aquests canvis estructurals en el clima, patiràs més que si la teva indústria no depèn de l'aigua o té menys dependència de l'aigua. Entén-me, jo puc continuar donant classes a la universitat, segurament, si surt menys aigua de l'aixeta. Però si la teva economia es basa 100% en els recursos hídrics, patiràs més. Què hem de fer com a societat? I penso jo. I això ja és una postura política, per tant, no és una postura científica i m'agradaria deixar-ho clar. Hem d'intentar establir mesures per tal de pal·liar els efectes sobre aquelles persones més vulnerables al canvi climàtic, amb ajudes, i no amb ajudes de qui tens els diners, no, amb ajudes per intentar adoptar mesures que ens adaptin a aquesta nova realitat, on la sequera, repeteixo, serà més freqüent i més intensa. Parlaves d'aquest combat polític, no? Per tant, hem d'entendre el canvi climàtic com un combat amb ideologia polític? El canvi climàtic és un fenomen biofísic que té conseqüències polítiques, no? I que, per tant, com qualsevol fenomen que té causes i conseqüències polítiques, les hem d'intentar abordar. Cadascú intentarà fer una proposta en la seva línia, i sabeu que a dia d'avui en tenim moltes. A nivell internacional tenim el que anomenem el capitalisme verd, tot i que segurament crec que es podria utilitzar altres noms, no? Perquè el Green Deal s'anomena de capitalisme verd, però segurament és una postura molt socialdemòcrata, no? O tenim altres postures com pot ser el decreixentisme, pot ser també postures com el postdesenvolupament, Per tant, hi ha moltes postures polítiques. Vale, en recuperarem alguna després, però has parlat de l'agricultura, no? I fa unes setmanes la pagesia catalana sortia al carrer per protestar per moltes coses, no? Però també en aquestes manifestacions em va sobtar com hi havia alguns pagesos que estaven en contra de l'Agenda 2030, dels ODS, o fins i tot el canvi més simbòlic, no? Canviar-li el nom de la Conselleria d'Acció Climàtica, no? Entens aquestes postures i com podem revertir aquest discurs, no? Que sovint és molt antipolític, no? Sí. Mira, jo el primer que vaig fer, quan van sortir... Jo vinc d'una família agricultora, com moltes famílies del nostre país, no? És a dir, el meu avi era agricultor, el meu pare va ser agricultor fins que va deixar el camp, i jo, el màxim, diguéssim, que he fet és tenir un hort, diguéssim, i per tant sóc una mera caricatura, com us podeu imaginar. En aquest sentit, per tant, el primer que vaig fer va ser contactar amb un amic meu, un bon amic meu de l'escola, que és agricultor, no? I vaig dir, escolta, què està passant? Perquè jo no entenc la crítica a l'Agenda 2030 i com que em dedico, entre altres coses, a explicar-la, m'agradaria veure quina és la teva posició. Una mica parlant amb ell, arribem a la consideració de que l'Agenda 2030 per ells o la normativa ambiental, perquè l'Agenda 2030 no necessàriament està vinculada a tota la normativa ambiental que tenim, és allò el que dirien els castellans a la guindilla del pastel, no? És a dir, és la gota que fa passar el got, que diem a Catalunya. És a dir, quan tu no et pots guanyar la vida com a agricultor, t'és molt més difícil, com a agricultor, com qualsevol altra cosa. Tu no sé si tens una caldera de gas a casa teu, però saps que d'aquí poc l'haurem de canviar i haurem de fer una inversió per tal de canviar aquestes calderes de gas. Si tu et costa guanyar-te la vida, estaràs molt en contra d'aquestes mesures que et suposaran una despesa per tal d'adquirir una millora col·lectiva, comuna, que és necessària, però que per tu et genera un cost. Però jo crec que als agricultors, a molts els passa això, una mica. Escolta, ens està costant guanyar-nos la vida, estem fent una feina ecosistèmica que és brutal per mantenir terrenys de pastura, etc, i a sobre encara ens aneu carregant amb coses i més coses que no podem assumir. Crec que una mica aquesta és la perspectiva que a mi em va donar. A partir d'aquí, perdona si m'estic allargant molt, però has trobat un tema que és molt important. És molt important. Jo crec que s'ha comès un error ja de bones a primeres, que és vincular acció climàtica a agricultura. Si tu mires l'estructura d'emissions de gasos d'efecte hivernacle a Catalunya, que són la causa del canvi climàtic, veuràs que l'agricultura suposa aproximadament un 14% de les emissions. Per davant d'això tens un 31% de les emissions que venen del sector industrial, un 30% del sector transport, un 14% del sector energètic. Per tant, ja estaves, entén-me, des d'una perspectiva conceptual, ja estaves vinculant això. De fet, hi ha molts col·lectius ecologistes que el que demanen és una conselleria per als reptes mediambientals. I segurament tindria molt més sentit si tu veus que el canvi climàtic i tots els reptes ambientals estan vinculats a sectors que són molt diferents. Repeteixo, indústria, agricultura, energia, habitatges també, en aquest sentit, transport.
Per què no fem alguna que ens ajudi a coordinar-los entre tots? Una mica aquesta és la lògica. Vale. També et volia proposar una mena de joc, seguint aquesta lògica pedagògica. Perdona una cosa, i ja sé que estic fent de... estic sent un desobedient, però si m'ho permets, jo crec que hi ha una cosa que hem de tenir clara. Els ecologistes no podem viure d'esquenes a l'agricultura, ens hem d'explicar, hem de seduir a tots els sectors socials, i això és importantíssim, especialment els agricultors, però per un motiu, que és que, com hem dit abans, són els que més depenen dels ecosistemes. És que ells depenen de que hi hagi aigua, depenen de que la terra estigui sana, de que no tinguis temperatures màximes superiors a 40 graus cada 15 dies durant l'estiu. Per tant, amb ells encara hem de teixir més aliances. Sí, sí. I seguint aquesta lògica pedagògica, et volia proposar una mena de joc en què jo et llançaré algunes afirmacions, intentarem revertir-les o explicar-les perquè s'han fet una miqueta potser massa bola, no? Una d'elles és com que el clima és cíclic, la sequera actual passarà com va passar la de fa uns anys, no? No ens hem de preocupar. Mira, el clima és cíclic, tenen absolutament tota la raó. Ara bé, el que no expliquen és que mai abans s'havia donat amb tanta rapidesa aquest cicle de canvi ni amb tanta intensitat. Per tant, el que hem o amb tanta intensitat en tan poc temps, en terme. Per tant, és el que juga bàsicament l'extrema dreta i el negacionisme, agafar mitges veritats i convertir-les en veritats absolutes. Les reserves de petroli, gas i carbó són enormes. No tindrem cap problema d'abastament. Té raó. Jo crec que aquí hi ha una part de l'ecologisme que s'ha equivocat. Vale. El que ens diu l'IPCC és que si utilitzem tot el petroli que ja hem descobert, adiós muy buenas. Si utilitzem tot el carbó que ja hem descobert, adiós muy buenas. I si utilitzem tot el gas que ja hem descobert, adiós muy buenas. Bàsicament ens diu, heu de deixar pràcticament el 80% del carbó que heu descobert a sota terra, si no supereu els 2 graus d'augment de temperatura. Per tant, el problema del petroli, en terme, no és que no en descobrim més o que no n'hi hagi prou. El problema és si l'utilitzem. I l'altre també una mica en aquesta lògica populista, no? I antipolítica. Per què deixar de contaminar amb el cotxe, no? Si els polítics van amb avió privat, no? A tot arreu? Sí, perquè heu d'entendre que això ho canvia tot. I, per tant, canvia el teu cotxe, canvia la indústria que està al costat de casa teva, canvia la forma com consumim electricitat, ho canvia absolutament tot. Clar, o sigui, la mobilitat per mi també és una cosa clau, no? La mobilitat i l'urbanisme en aquesta lluita pel canvi climàtic. Sense cap mena de dubte. Parlaves abans de decreixement. Per què és un concepte que genera tantes reticències, no? Quan al final és un concepte molt físic, no? És una cosa inevitable, no? Que acabarà passant. Sí. Genera reticències per molts motius. Una és perquè suposa un canvi de paradigma absolut del sistema econòmic i, per tant, és normal que com a mínim generi dubtes. De fet, jo crec que fins i tot és legítim que generi no només dubtes, sinó contestació. I perquè el nostre model de benestar es basa en que hi hagi un cert creixement. Clar, relacionat amb el nostre model econòmic, que és el capitalista, no? Que es basa en el creixement continu i infinit. És possible lluitar contra el canvi climàtic dins del sistema capitalista? No tinc clar que et pugui donar una resposta absoluta a això. És a dir, bàsicament perquè el capitalisme, si es caracteritza per alguna cosa, és per la seva capacitat de mutar en el temps i d'adaptar-se en el temps. Alguns autors com Jeremy Rifkin et diran que el capitalisme ben dominat i ben regulat pot ser un aliat en la lluita contra el canvi climàtic, o més que en la lluita contra el canvi climàtic, en la lluita per la descarbonització de l'economia. Altres autors, com el Jason Hickel, per exemple, et diran que ni de broma, no? Que si no tens un canvi de model seria impossible. A mi m'agrada molt una autora i ho dic també perquè crec que té poc a portar per la gent que ens pugui estar escoltant quina és la meva opinió en aquest sentit, però en canvi si alguna cosa puc fer com a professor és dotar-los d'instruments perquè es puguin formar la seva opinió. I hi ha, a banda d'aquests dos autors que hem citat ja, també trobaríem la Mariana Mazzucato, però hi ha una autora que a mi m'agrada recomanar especialment, que és la Kate Raworth, que va ser és professora a la Universitat d'Oxford, va dirigir la part d'estudis, diguéssim, d'Intermón Oxfam, per tant, una persona molt compromesa amb la lluita contra les desigualtats, que ens parla d'un concepte que és l'economia del dònut, no? I una mica la seva perspectiva és que hem de tenir tant creixement com sigui possible, no? D'alguna forma, però no hem de ficar el creixement per sobre la protecció del medi ambient. Per tant, si és possible créixer, creixem, perquè el creixement, no ens enganyem, té coses positives, en termes socials especialment. Ara, si no és possible, no. Hem de tenir clar que juguem dintre d'uns límits, de la mateixa manera que suposo que cap dels que esteu aquí s'us acudiria omplir la piscina per sobre, no? Quan ja deixa de vessar aigua, doncs aquí és una mica el mateix. Tu no pots continuar creixent en aquell moment al qual ho fas a costa dels ecosistemes.
Si parlem de canvi climàtic, també hem de parlar de la COP28, no? Aquest desembre s'acordava per primera vegada deixar enrere els combustibles fòssils. La lletra petita corrobora la bona notícia? La lletra petita encara no la sabem. Saps què et vull dir? Perquè una cosa és un acord i altra com el anem desenvolupant amb el temps. Heu de pensar que ficar d'acord a més de 190 estats de tot el món, alguns dels quals tenen una dependència absoluta dels combustibles fòssils, i tu estàs pensant en Aràbia Saudí, però m'estic referint a Catalunya, la majoria de coses que fas tu en el teu dia a dia tenen alguna vinculació amb els combustibles fòssils, és molt complicat. És absolutament un repte des de la perspectiva social que no l'hem viscut mai. És a dir, transformar tot un sistema energètic en 3 dècades és una bogeria. O sigui, està per veure si ho aconseguirem. I aquests acords, tu que et dediques també al dret internacional climàtic, no? I tots aquests acords que van sortint i que es parlen molt a les notícies però al final no acaben de ser, tenen sentit? Tu els segueixes defensant? Hem d'apostar per aquesta via? En tens un altre? Se te n'acut un altre? No. A mi tampoc. I, per tant, és que la via de la falta del pacte és molt fotuda, al món. La Muriel Casals deia que l'alternativa a la política en aquest país ja l'hem coneguda, entén-me. A nivell internacional és una mica el mateix. Jo prefereixo que intentin arribar a pactes, no? I que intentin desenvolupar-los, que no cadascú pel seu... No? Cadascú a casa seva, diguéssim, i intentar-ho solucionar. Això no vol dir que hem d'adoptar una posició molt crítica amb aquests acords, però no amb la metodologia, entén-me. Claro. I a nivell social, com podem començar a imaginar nous horitzons? No? Perquè molts cops dins de l'ecologisme hi ha aquest discurs catastrofista, no? Parlàvem abans fora de micros que tu ets bastant optimista, no? Com construïm aquesta esperança? Sí, jo sóc optimista patològic, que això no vol dir que no haguem de ser realistes, I per tant explicar a la gent que ens n'anem a la catàstrofe directa, que a més ja no podrem revertir alguns efectes del canvi climàtic, és a dir, que no tindrem estius més frescos que els dels últims anys, com molt podem anar pitjor o mantenir-nos tal com estem ara, però que el canvi climàtic d'alguna forma també ens dona la capacitat de repensar algunes coses del nostre sistema social. I aquí és clau, com deies tu molt bé, la imaginació política, és a dir, imaginem polítiques públiques, imaginem com fem que el sector privat d'alguna forma també pugui contribuir en aquests termes a la transformació del país. I si m'ho permets, em ve una cosa al cap, i que a mi personalment m'agrada molt. Imaginem que hi hagi una xarxa de trens nocturns que ens connecti per Europa, no? Imaginem que puguem connectar Mataró amb Granollers, Sarrià a Sabadell, no? I arribar fins a Vilafranca amb una xarxa de trens. Aquests són els macroprojectes que jo sóc capaç d'imaginar-me. Imaginem-nos, per exemple, que hi ha plaques solars de propietat pública, com s'estan precisament, des de la feina que està fent l'energètica, diguéssim, per tant, propietat de tots que estem generant energia col·lectiva. No? Jo crec que hem de ser capaços d'imaginar coses com aquesta. Imaginem ciutats on puguem anar caminant d'un lloc a l'altre, on la bicicleta tingui un paper més important, com deies abans amb l'urbanisme, no? La seva importància. Ciutats 15 minuts, no? Aquestes coses. Exacte. Això és imaginem, coses que s'estan fent, n'has parlat d'algunes, però alguna més que diguis, hòstia, aquesta iniciativa pionera? Mira, jo el que m'imagino en aquest sentit és, o el que crec que hem de fer, i el que demano als representants polítics, a més en un clima d'inestabilitat com l'actual, és que agafin un mapa de com són les emissions a Catalunya, el que dèiem abans, no? Un 31% ve de la indústria, un 30% del transport, un 14% del sector energètic. I imaginem polítiques públiques per cada un d'aquests slots, no? Penso, i no diré marques, no? Per no fer publicitat, però penso en una companyia molt important de lavabos que precisament ara ha adoptat un tren elèctric un forn elèctric, i que per tant li permet arribar a temperatures molt altes per fer aquells lavabos que abans es feien cremant gas natural, per exemple. Doncs bé, les administracions poden acompanyar amb subvencions, com han fet, de fet, vull dir que no és que el sector privat actuï sol, sinó que actua acompanyat de les administracions públiques. Això seria un tema. Altres coses, si vols, que ens afectin més en el nostre dia a dia. Podem adoptar mesures precisament per tal de que els treballadors que van a treballar en bici rebin bonificacions a l'IRPF, com fa, per exemple, l'estat francès. Podem fer grans apostes de projectes de trens, com el que dèiem abans. Una mica aquesta és la idea. I aquí la intel·ligència està distribuïda pel país. És a dir, que no és que se'ns hagi d'acudir a tu i a mi en aquesta taula, sinó que hi ha molts llocs al país on poden pensar en aquests termes. Deixa'm que et faci, i perdona, una que és molt interessant, vinculat al que dèiem abans dels agricultors. Podem ajudar que els agricultors del nostre país diversifiquin els seus ingressos, per exemple, instal·lant plaques per tal que després puguin vendre la seva electricitat o utilitzant les defecacions, els excrements dels animals per fer plantes de
bioenergia, per exemple, biogàs, etc. Podem treballar en aquests termes? Doncs jo ho deixaria aquí, amb aquests exemples que jo Molt crec que algú a casa s'haurà apuntat i que espero que serveixin doncs, per... No sé si hem estat capaços de dibuixar un nou horitzó, però ho hem intentat, no? I sempre a través d'aquesta esperança, a través d'aquest optimisme, no? Moltes gràcies, Didac, per venir avui al programa, per A vosaltres. acompanyar-nos, i vosaltres ens veiem al pròxim capítol.